Sí, sí. Sí. Sí, sí. Benvolguts, benvolgudes, alumnat, companys, companyes, bon dia a tothom. És un plaer donar-vos la benvinguda a aquesta taula rodona del Departament d'Educació Física dins del cicle 50 anys en moviment amb el que celebrem 50 anys de l'INE de Barcelona. La sessió d'avui porta per títol 50 anys d'educació física, mirades, reptes i futur. Una proposta que ens convida a aturar-nos un moment i compartir una reflexió conjunta sobre on venim, on som ara i cap a on volem anar en l'àmbit de l'educació física. Dono la paraula al subdirector d'Estudis i Ordenació Acadèmica, el professor Jordi Solà. Hola. En primer lloc m'agradaria donar les gràcies als ponents perquè hagin tingut l'amabilitat d'assistir, a la direcció de l'organisme autònom per organitzar tot això del 50 aniversari i, en segon lloc, disculpar la presència del director del centre perquè, com tots sabeu, està amb els òrgans tècnics en les oposicions i m'ho ha demanat a mi perquè sóc el que té més joventut acumulada de l'equip directiu. Aleshores, només us voldria dir un parell de coses. La primera és d'on venim, que és la titulació. Al principi de tot, l'any 68, quan va començar l'INEF de Madrid, es deia professor d'Educació Física i maestro de deportes i era una titulació d'escola universitària, que en aquell moment eren 4 anys, després va ser llicenciatura. Aquí a Barcelona vam començar amb la mateixa titulació, però l'any 81 ja vam canviar a llicenciatura d'Educació Física. I les parts, diguéssim, fonamentals d'aquells estudis, que actualment encara ho són, sempre han sigut l'educació i el rendiment esportiu. Inclús en l'època dels itineraris específics curriculars, el que avui en dia es podria identificar amb les mencions, ha sigut sempre obligatori per llei que hi hagués l'educació i l'entrenament esportiu, rendiment o digueu-li com vulgueu. Només això. Avui en dia ens diem ciències de l'activitat física i l'esport i si no m'estendré, si voleu, podeu comparar plans d'estudis amb els altres 60 i pico centres que fan CAFE i veureu quines són les diferències principals i en aquests 2 temes que jo us he dit és on hi són. O sigui que molt benvinguts a tothom, gràcies per venir i moltes gràcies als ponents. Bé, avui tenim la sort de comptar amb nosaltres, amb 3 ponents que representen mirades complementàries i generacions diferents dins de l'educació física. En primer lloc tenim el doctor Albert Batalla Flores, professor universitari amb una llarga trajectòria en docència, recerca i formació de professionals de l'àmbit de l'educació física. A Núria Martínez Molins, professora d'Educació Física amb vinculació amb l'àmbit universitari que compagina la seva docència amb la participació al servei de currículum del Departament d'Educació, i Alicia Martínez Arena, professora d'Educació Física en actiu des del 2024, representant una nova generació de docents. Moltes gràcies a tots 3 per ser avui aquí. La voluntat d'aquesta taula és clara, és intentar generar conversa. No busquem respostes tancades, sinó mirades compartides.
Per començar, ens situarem en el passat i us proposo una primera reflexió. Com recordeu l'educació física en els vostres inicis i quins han estat, des del vostre punt de vista, els canvis més significatius al llarg del temps, així com el paper que hi ha tingut l'INEF de Barcelona en aquesta evolució? Vosaltres mateixos, el que vulgui. Començo per ser el més vell, té aquestes coses. Jo no puc començar sense agrair-vos molt sincerament la possibilitat de ser aquí, compartint davant d'amigues, amics, companyes, per parlar del tema de la meva vida. Jo estic a prop de jubilar-me i tota la meva vida m'he dedicat a això. I avui parlava amb la Susana, que ens hem trobat aquí al passadís, i em deia, hosti, quin pollastre. I deia, bueno, vinc a parlar de la meva vida. És molt xulo, això. Quan jo entro aquí a l'INEF, no cal que us digui la d'anys que fa, tenia tan clar que era l'educació física, però jo em penso que érem tots. Tinc alguns companys d'escola d'aquella època. I jo crec que en aquella època no hi havia massa dubte. L'educació física era educació en minúscules i física amb majúscules, negretes, subratllat i tamany de lletra 25. De tal manera que el que preteníem, bàsicament, i jo ho tenia clar quan vaig entrar aquí, era això que deien de la ment sana in corpore sano, donar un bon xassís perquè l'important, que era el cap, funcionés prou bé, i ensenyar un seguit de continguts que no sé per què s'havien anat transmetent de generació en generació i que ningú no dubtava massa, que els nanos a l'escola havien de saber fer atletisme, bàsquet i poques coses més. Jo vaig directament a què suposa l'INEF. Quan jo entro a aquesta casa, no era aquesta casa, era allà a Esplugues, però és igual, jo entro en un microones que em descongela i em deixa absolutament sense cap referent dels que tenia, perquè me n'adono que l'educació física és educació amb majúscules, negreta, tamany 25, i física ja anirem parlant de quin paper juga el física en aquest binomi que dona nom a la nostra assignatura. L'INEF de Barcelona va ser, com us deia, una mena de sacsejada extraordinària. I jo sentint el professorat d'aquí, com segur que us passa ara, flipava perquè cada dia sortia amb les coses menys clares i vaig entendre que educar era això, generar dubtes perquè ens fessin preguntes. I encara continuo fent-me preguntes. Aquí em van ensenyar allò que l'educació física és l'educació integral de la persona a partir del cos i del moviment, del qual anirem parlant més endavant. Però fixeu-vos i deixeu-me que comparteixi amb totes vosaltres, amb tots vosaltres una reflexió. Cap àrea ho ha fet tan bé com nosaltres. Cap. Cap àrea curricular s'ha posat tant les piles. Segurament perquè no ens ha quedat més remei, perquè no hem tingut massa prestigi social, perquè eren la gimnàsia i els del xandall, i ens ha tocat molt els nassos, això. I hem volgut encapçalar un moviment en el que dèiem no, nosaltres el que volem és educar. El paper que juguen els continguts, suposo, Unai, que tindrem temps d'anar parlant, de la part específica d'aquesta mena d'atenció que s'hi estableix, però jo crec que hem d'estar ben contentes. Hosti, formem part d'una àrea que té un dinamisme extraordinari, que ens hem posat moltíssim les piles. Ara començo a sentir... Jo treballo a la Facultat d'Educació, allà estem totes les àrees. Ara començo a sentir reflexions a altres àrees que nosaltres fa anys i anys que fem. Una altra cosa és que haguem reeixit en adreçar-lo pel lloc correcte. De vegades sí, de vegades no tant. Però que ens hem generat preguntes molt abans que la resta, ja us ho dic. I, per suposat, destacar... Jo aquí soc a casa. Miro el director de l'organisme autònom, jo soc a casa, l'INEF és casa meva, perquè jo passo els meus inicis aquí i perquè, a més, 1000 vegades he pogut venir i compartir amb totes vosaltres. Però jo penso, li deia abans, a l'Edu, hosti, podeu estar molt orgullosos, heu fet molta feina, Quants projectes de recerca, quantes tesis doctorals llegides,
quantes doctores, quants doctors, quants articles publicats i a quin nivell. Això, els que vam començar aquell edifici d'Esplugues ben bé amb 4 canyes, jo soc de la 5a promoció, penso que tenim possibilitat de donar-li el valor real que té aquesta cosa. I poc més, ja anirem parlant. Gràcies, Albert. Molt bé, doncs una mica la meva trajectòria és bastant diferent de la de l'Albert. Jo primer vaig estudiar Magisteri d'Educació Física i després vaig estudiar INEF i la qüestió va ser que en el moment en què jo vaig acabar hi havia molt poca feina de la nostra matèria, de la nostra àrea, i el que vaig fer quan vaig acabar Magisteri és posar-me a treballar. Necessitava això, posar-me a treballar, vaig començar a fer de mestra i vaig passar aquí una mica de puntetes perquè jo ja treballava, estudiava i diguem que ja tota la meva energia no estava situada aquí. Llavors, jo tinc una visió una mica diferent que ell perquè quan vaig fer la llicenciatura, clar, jo venia d'uns estudis de mestre, de molta didàctica, de molta pedagogia, de molta metodologia, llavors d'aquesta visió tan integral de l'alumne, jo tot això ja ho tenia molt i el que vaig aprendre aquí són altres aspectes els quals em dóna la sensació, i és una opinió molt personal, doncs que el que vaig aprendre durant la llicenciatura va ser molt més tota aquesta part molt focalitzat en l'entrenament, el condicionament físic, la disciplina dels diferents esports. Llavors, per mi va ser com un equilibri, trobar un equilibri entre el coneixement important dels continguts de la matèria de l'educació física, perquè jo aquella part més d'educació integral, de didàctica, ja la tenia. Llavors jo vaig tenir més aquesta sensació d'un INEF enfocat a això, al rendiment, sempre, i més quan vam fer les assignatures de l'itinerari, aquí s'enfocava més cap a l'educació, cap al que jo ja coneixia i estava practicant a l'aula, però sí que és veritat que potser al passar una mica de puntetes vaig tenir molt més aquesta visió que els meus estudis estaven enfocats a això, al condicionament físic, a l'entrenament i als diferents esports. Comparteixo molt amb l'Albert, no hi ha cap altra àrea millor que la nostra, que estigui més evolucionada. De fet, jo treballo a currículum, al Departament d'Educació, allà estem totes les àrees i matèries i és on despleguem totes les lleis educatives de totes les àrees i matèries. Ells ara comencen a utilitzar unes metodologies i comencen a planificar, tenint la mirada, posant la mirada en l'educació de l'alumne, ara, fa molt poquet, d'acord? I en canvi nosaltres, jo no sé, podria parlar de... És que no recordo l'any, però fa molts anys que l'educació física mira o veu això, aquesta paraula educació amb gran i física amb més petit. I en canvi altres matèries han anat evolucionant amb el temps i no estan ni de molt bon tros en el nostre camí. I també comparteixo que no ho hem sapigut vendre. D'acord? O sigui, el nostre producte, la importància de la nostra matèria, no l'hem sapigut vendre. Jo crec que no, que això ens falta. O sigui, faltava i ens segueix faltant. Perquè, depenent del docent que estigui en un institut o la mirada a l'educació física és una o és una altra. Per tant, jo crec que sí que tenim aquesta tendència, però que encara no hem sapigut vendre cap on hem d'anar i, sobretot, als alumnes, a les famílies, quin és l'objectiu de la nostra àrea i matèria. Jo crec que encara no hi hem arribat. Hola, jo voldria agrair, sobretot, per començar, per donar veu igual a la meva generació, com és la generació i les estudiants que veig allà pel fons, i tenir aquest punt de vista també d'uns estudis més recents, que és el que esteu cursant ara mateix. Per tant, el meu model d'educació física que vaig rebre com a alumne no és molt diferent del model que jo estic impartint ara com a docent, però sí que té algunes diferències que jo crec que cau més en la formació que jo he pogut rebre aquí a aquesta casa. L'educació física que jo vaig rebre sí que era molt basada en l'esport, intentaven com que l'alumnat entrés dins dels estàndards de rendiment. Recordo fer les proves físiques típiques que segur que recordeu i això es basava la meva nota. Jo ara mateix no puntuaria els meus alumnes de cap manera segons el que fan a la curs Navet
I això crec que ho he après a l'INEF amb la visió que tenen tots els meus docents d'aquí de la casa sobre l'activitat física i que a poc t'anaven com encaminant en aquesta activitat física més per una vida saludable, per formar persones que sàpiguen utilitzar l'esport per estar sans i sanes i no per crear alumnes superesportistes i amb un rendiment molt alt. També penso que sí que he arribat en un moment de l'educació física que hem canviat, que ja no som la gimnàsia, però que també arribo que veig bastants reptes que el sistema educatiu encara ens ha de donar el nostre lloc i mirant una mica cap a on evolucionarem. Merci, moltes gràcies. I avançam cap al present. Quin paper creieu que té avui l'educació física dins del sistema educatiu? En quins reptes us trobeu en el vostre dia a dia? I fins a quin punt penseu que està prou valorada l'educació física? Jo crec que bàsicament en l'educació física tenim 3 reptes. El primer repte és fomentar la vida activa i saludable en els alumnes, o sigui, que siguin capaços de saber què han de fer per estar actius i saludables al llarg de la seva vida. I aquí poso molt el focus en el llarg de la seva vida perquè jo crec que els reptes que hem d'afrontar des de la nostra àrea matèria els han de preparar per la seva vida. Llavors, un dels focus crec que l'educació física actual està aquí, en fomentar aquests hàbits saludables, en què els nostres alumnes vulguin, per tant, estiguin motivats per fer-ho i tinguin els recursos necessaris per desenvolupar aquests hàbits saludables que al final els aportaran beneficis emocionals, socials, físics, en tots els seus sentits. En segon lloc, que desenvolupin unes habilitats individuals i socials, unes habilitats de relació que els permetin conviure en societat. Per tant, l'educació física ha de ser una eina per poder desenvolupar unes habilitats socials que els permetran treballar en equip, conviure, respectar-se, entendre. I penso que una tercera cosa, ara no recordo quina volia dir, m'acaso em tenen, fomentar els hàbits de vida, tenir actituds saludables i ara no el recordo. Bé, no recordo la tercera, si no ja em sortirà. I la següent pregunta que has dit, Unai? Els reptes que trobeu i fins a quin punt penseu que està prou valorada l'educació física. Reptes que tenim i? Fins a quin punt està valorada l'educació física. És que ho tenia apuntat per aquí, perdoneu-me, perquè és que no me'l vull deixar i ara, com que d'això teníem un tercer punt, un momentet, que era molt important. Espereu, sí. I un focus important és que l'alumnat, d'alguna manera, sàpiga gestionar el seu temps de lleure. I, per tant, que tingui, que vivenciï moltes possibilitats, moltes activitats diverses, perquè puguin ser possibilitats de portar a terme pràctica d'activitat física en el seu temps de lleure. Per tant, perdoneu, definiria aquests 3 reptes que crec que té l'educació física actualment. Fomentar els hàbits de vida saludable, fomentar que els alumnes sàpiguen i vulguin utilitzar aquest temps de lleure per moure's i, per últim, desenvolupar aquestes habilitats socials per a la millora de la convivència. Continuaré jo. Jo crec que, a banda que l'educació física es presenta amb aquests reptes de ensenyar com els nostres alumnes poden utilitzar l'activitat física que els acompanyarà tota la vida perquè ells ara mateix no són conscients, però al final el cos el tindran tota la vida, l'hauran de cuidar i aquest és el major repte, saber explicar a l'alumnat com han de fer aquesta tasca tan difícil que anem aprenent al llarg dels anys. Jo sí que entenc repte com a dificultat que em trobo en la meva vida personal, és a dir, en la meva personal no professional,
És a dir, la dificultat que tinc avui en dia de donar classe és que veig que les noves generacions són d'estímuls molt ràpids, molt immediats i que de seguida s'avorreixen, perquè al final en les xarxes socials van buscant més, i a mi jo em trobo amb la dificultat de buscar la motivació amb els meus alumnes, que si fem un esport, una activitat determinada, en 5 sessions ja la volen canviar. I aquest és el meu major repte com a professional, enganxar-los amb alguna cosa i que no vulguin tota l'estona el canvi. I l'última pregunta era... Fins a quin punt penseu que està prou el sistema educatiu. Jo penso que l'educació física és l'assignatura on passen totes les coses, on la canalla fica el seu cos com a protagonista i és l'única assignatura on passa això, que jo crec que el sistema educatiu no n'és conscient, i és on passen moltes coses. És on es donen els conflictes, perquè són més relacions interpersonals es donen, i té una gran oportunitat per educar en la convivència, perquè és quan veiem les relacions que té el nostre grup. I, per tant, crec que el sistema educatiu no li dona la importància que recau, perquè si no, no ocuparíem només 2 hores setmanals, d'això podeu estar segurs i segures, i sí que espero que en un futur tingui aquest valor que tots els professionals pensem que té. Les dificultats que ens plantegem, no, Alicia? Una, comparteixo molt amb tu, que costa molt motivar l'alumnat, de seguida s'avorreixen de tot el que els hi planteges. El primer dia que planteges alguna cosa i dius, uau, ara he trobat la solució per enganxar-los i resulta que al cap d'una setmana allò ja no funciona. I una altra dificultat molt important que, voltant pels centres educatius, trobo a les meves aules és l'alumnat, que tots els alumnes que tenim a l'aula són diferents. O sigui, ja no parlem de diversitats concretes, sinó que parlem de que tots els alumnes de la nostra aula tenen unes necessitats diferents. I aquí realment és on tinc la dificultat diària més important que tinc a la classe, no? Atendre a tot l'alumnat que tinc a l'aula. Aquell nano que acaba d'arribar, aquell alumne que a casa té X dificultats, aquells 2 alumnes TEA, el TDAH, el que té una visió no sé com, que no acaba de veure el 100%, no té el 100% de la visió. Llavors, aquesta personalització dels aprenentatges i, per tant, aquest planificar o programar d'una manera la meva aula perquè tots hi puguin tenir cabuda és una dificultat actualment. O sigui, jo crec que 5 anys enrere no tenia la dificultat que tinc ara amb alumnes tan diversos a l'aula, perquè parlo de que cada alumne que tinc a la classe és diferent i té unes necessitats diferents. I llavors això penso que sovint és un hàndicap. És que no es pot parlar d'educació física sense parlar d'escola. Jo estic plenament d'acord amb el que heu dit. I no es pot parlar d'escola sense parlar de societat. I a mi la vida m'ha fet un regalàs perquè ja a punt de fer el viatge sense retorn i és així, perquè ens fem grans i és inevitable. Hosti, la vida m'ha regalat una revolució com no havia succeït mai. Clar, vosaltres sou molt joves i no sé si sou conscients, però jo he vist canviar la societat molt més en els darrers 5 anys que en tota la meva vida. Clar, en una societat amb crisi, l'altre dia sentia que sembla que la intel·ligència artificial farà que el 60% de feines que avui en dia fem les persones les deixem de fer. Les guionistes van entrar en vaga i els guionistes de Hollywood perquè els guions els fa la intel·ligència artificial. Vull dir que és la societat la que està en crisi. Clar, si no sabem en quina societat viuran els xavalets i xavaletes que avui en dia van a l'escola, què fem? Amb què els eduquem? I això és dramàtic. I hi ha educació física. Què hem de fer? Clar, el món és convuls. Això per mi és un regalàs perquè em permet... Jo em sento una mica dinosaure d'Ice Age, que ve al nou món, però des d'un món que està desapareixent. Jo em sento així, però això no em sap greu. Sí, ho veig, allà lluny, no l'acabo d'entendre del tot, hi ha moltes coses que no les entenc, però m'encanta el que veig. Però clar, què hem de fer a l'escola?
Fixeu-vos que totes les grans revolucions culturals han començat sent o energètiques o de moda de producció, de fàbriques, de màquines. Aquesta directament és cognitiva. Directament. No és la primera, la impremta també ho va ser, però al costat de la impremta la revolució actual fa que tot sigui, heu parlat d'immediatesa, és que tot és immediat avui en dia. Ja no és com emmagatzemem, és com aprenem, com descobrim, com creem. I això ens està afectant a la nostra essència. Per tant, l'escola ha hagut d'abandonar un paradigma que ja no servia per anar a no tenim ni idea. I és així. Sabem que el que fèiem no serveix de gaire. Hi ha veus nostàlgiques, a mi em fan una ràbia extraordinària. Jo quan sento aquestes veus nostàlgiques de l'educació tradicional, m'enervo perquè jo l'he patit de l'educació tradicional, perdoneu, no diré la paraula, però ja sabeu què anava a dir, era una absoluta. Per tant, el que no podem ser és nostàlgiques. Ara, una mica de guia de cap a on hem d'evolucionar ens aniria molt bé, ho hem de fer nosaltres, no sabem gaire més. No sé si em puc estendre una mica, Unai, si veieu que no m'ho dieu, jo ja soc profe i vell, tinc tot el necessari per enrotllar-me innecessàriament. Però a l'educació física li ha passat, des de la meva perspectiva, que clar, jo em vaig creure quan era aquí, que érem la contribució a l'educació integral de les persones a partir, a través, gràcies al cos i al moviment. Però quan grates una mica dius, què vol dir educació integral? Què ho fem tot? L'educació integral, com a definició, és el tot. Bé, pots concretar. I a partir del cos i del moviment, què vol dir a partir del cos del moviment? De tots els moviments, d'estornudar, d'un reflex, sí, però no, no, però sí. Què vull dir amb això? Que tenim un objecte d'estudi molt feble, molt poc consolidat, molt poc unànimement acceptat. Abans parlàvem de profes de mates, si ets ensenyament, m'encantaria compartir-ho, però jo dubto molt que dos profes de mates facin coses superdiferents a l'aula. Ho dubto molt. Dos profes d'educació física, ja t'ho dic jo. Hosti, això no sé si és bo, no tenir imatge de marca. Bé, no, perdoneu, això és extraordinàriament dolent. No és diversitat. Ja sé que tu deies parlant de la diversitat. Jo parlo de molta força centrífuga i molt poca força centrípeta, i quan això passa el globus peta. I si estem ben valorats, clar que no. És una evidència, ho heu dit. Jo, com que aquí som tots col·legues i totes col·legues, que sí? Som tots del ram, que sí? Ja està bé de plorar, no està ben valorat, posem-nos les piles i fem que se'ns valori. Comuniquem, expressem clarament què volem. Anem a una, jo això ho trobo falta moltíssim. No poden haver 1000 educacions físiques. Ni una, però 1000 no. Compartim, quedem d'acord, posem fonaments i oferim un producte clarament reconeixible i en el que la gent pugui confiar. Més endavant aniré insistint en aquest tema. Gràcies i disculpeu, m'enrotllo molt. Doncs pensant ara una mica més en els propers anys, cap al futur, què caldria revisar a la formació dels futurs professionals d'educació física i quin paper hauria de continuar jugant l'INEF de Barcelona en aquest futur? Jo penso que caldria donar eines als futurs professionals i sí que considero que des del primer de carrera de CAFE, en aquest cas, s'hauria de començar a parlar d'educar el cos, perquè quan entrem a primer igual sí que és molt general, no tenim clara la idea de l'educació física, que a mi em va arribar més bé a quart, quan ja comences amb la menció d'educació, i penso que hauríem de començar des dels primers anys. I l'INEF Barcelona hauria de ser el protagonista en ficar en valor què volem,
i com volem que sigui un professor o una professora d'educació física i sobretot quins valors ha de transmetre aquest docent. I com molt bé deia l'Albert, començar a crear aquesta educació física, que existeixi només una, que no trobem 1.000 educacions físiques segons el professor que et toca, i anar tots a una. Des de l'INEF jo crec que és vital que comencem a plantejar això i comencem a crear aquesta educació física que volem que valorin i que, com molt bé has comentat, volem vendre. Per tant, l'INEF hauria de ser el protagonista. Sí, jo ho comparteixo amb l'Alícia, que l'INEF hauria de ser el protagonista perquè crec que sempre hi ha hagut referents, jo ho he viscut sempre així, molt puntals, molt pioners. Els profes d'educació física hem llegit i hem seguit les idees de molt professorat d'aquí, per tant, jo crec que l'INEF té grans referents. De fet, molts del professorat o alguns dels professors de l'INEF han format part de les lleis educatives que s'han de desenvolupar, de les orientacions i desplegaments curriculars que s'han desenvolupat a Catalunya i que, per tant, han de guiar també una mica aquesta visió de l'educació física al nostre país. De fet, ara estem desenvolupant uns desplegaments del nou currículum en el que també hi participa gent d'aquí. Per tant, jo penso que l'INEF ha de continuar sent aquest referent que enfoca aquesta mirada de l'educació física. I has dit, Alícia, també que... No, has dit una idea molt important, que és, ell ha dit, hauríem de parlar d'educació física o d'aspectes de l'educació física des de primer. Ho comparteixo molt amb l'Alícia, això, perquè, clar, què passa? Jo vaig fer magisteri i després INEF, per tant, la meva mirada és molt diferent, no? Però sí que treballo a la universitat i veig els alumnes que fins que no arriben a la menció han tocat molt poc d'educació física o han vist molt poc d'educació física o gens, d'acord? Llavors jo crec que sí, que hi ha assignatures, i penso molt en un company meu de feina que treballa amb mi a la universitat, que de fet ell és de bàsquet, i dona aquest esport, i implementa ja en la seva assignatura aquesta mirada de l'educació física per la salut, utilitza metodologies a l'aula que són molt, o sigui, que es poden portar a terme o que poden connectar molt ja amb la mirada que ha de tenir l'educació física a l'aula, als instituts. Per tant, jo penso que ja sé que hi ha assignatures que tenen una mirada i que potser no hi ha cabuda per aterrar en aquesta visió de l'educació física, però hi ha altres matèries, altres assignatures que sí que crec que des de primer podrien començar a posar algunes bases sobre com ha de ser aquesta educació física i com hem d'implementar, no sé, per exemple, un esport en concret, com és el cas en el bàsquet, a l'aula d'educació física secundària. Llavors, sempre hi ha alguna part d'aquestes assignatures que potser podríem enfocar cap aquí. Llavors els nostres alumnes arribarien molt més preparats a la menció, però clar, evidentment hi ha altres alumnes que tenen altres interessos, però conec alguna universitat que ja implementa una mica aquesta visió de l'educació física des de primer en alguna de les matèries. Llavors es nota molt, sobretot en els màsters, com tenim els alumnes d'unes universitats i d'unes altres. Què vull dir amb això? En el màster de secundària, clar, ens arriben alumnes de totes les universitats. Llavors, sí que aquí veiem diferències entre aquesta mirada de l'educació física, quins coneixements tenen respecte a això, si tenen prous recursos, si han desenvolupat o han tingut prous experiències i recursos en aquesta mirada. Llavors, haig de dir, i potser no cal dir-ho, però que l'INEF i alguna altra universitat són més aviat les pioneres en quant a que els seus alumnes estan més preparats respecte a aquesta mirada de l'educació física, però encara hi ha molt camí per recórrer. I segur que hi ha possibilitats, això, en els 3 primers cursos abans d'arribar a la menció, de focalitzar una mica més amb experiències o projectes que es facin cap aquí, cap a l'educació física. A veure si em sé explicar. Jo penso que hem de trobar una mica la nostra essència de nou, però ben trobada.
Massa sovint sento parlar com si la nostra àrea estés externalitzada. Sento dir massa freqüentment, no, si l'important no és allò que ensenyem, sinó el que aconseguim. Hosti, jo no sé si estic d'acord. Pot ser que no tenim clar què és el que és específicament nostre, però no ens podem externalitzar, perquè si anem amb el discurs de que nosaltres estem aquí per educar en valors, això es pot fer des de moltes àrees. I si estem aquí per millorar la salut, això es pot fer des de moltes àrees. I si estem aquí per... Per tant, haurem de trobar què és el que genuïnament és nostre i a partir d'aquí expandir. Jo ho tinc prou clar, però clar, comunicar-ho en minuts és molt difícil. Però som un cos i som un cos que es mou i això per mi és la nostra especificitat. I s'ha de reivindicar la corporeitat. Ja tornem a estar amb el dualisme, és que sembla que l'important és el que és no cos. No, som un cos i és fonamental que aquest cos estigui alfabetitzat i que tingui una bona relació amb el meu cos i que sàpiga entendre la meva realitat corporal. I això jo ho veig clarament en un àmbit nostre. I aquest cos resulta que es mou, es relaciona amb el món i amb els altres movent-se. I jo ho veig molt important, això. I això és específicament nostre. Hi ha una falsa tensió entre el que ensenyo i el que educo. I això, jo als meus alumnes a la facultat els dic, vosaltres sou especialistes no perquè sapigueu ensenyar a jugar a bàsquet, ni perquè sapigueu educar els valors amb el bàsquet, sou especialistes perquè al mateix temps que ensenyeu a jugar a bàsquet, a parèntesi, que després els donarà possibilitat de sortir a fora, de practicar-lo, de dur a terme una vida activa, etc., que és patrimoni de la cultura, el món, l'esport té un pes brutal. Al mateix temps que ensenyeu això, eduqueu. Jo no veig la tensió, sincerament no ho veig. No és o, és i. I si ho faig bé, a sobre es multipliquen. Què li demanaria jo a l'INEF? A l'INEF i a la meva facultat i a la universitat, a les universitats. Primer, que comencin a recollir evidències de si el que fem és útil o no. No certeses, Tenim al cap una ciència positivista i objectiva que sembla buscar certeses, però això, per sort, en ciències de l'educació, en ciències socials és impossible. Però evidències sí, i jo això espero que continuï passant, ja s'està fent i s'està fent molt bé. I el segon, el meu fill és metge, mai va passar més d'una setmana sense que a la seva classe vingués una metgessa en exercici. Com que això no mata, sembla que no és important, però a mi em sembla increïble que jo hagi fet carrera a la universitat fent 30 anys que no trepitjo un col·le. Això a medicina seria impossible. Que jo considero que faig aportacions prou útils, si no, no podria dormir. Però l'INEF com a institució, com les universitats, com el Ministeri, com la Conselleria, com tots plegats, ens hem d'esforçar i ens ha de preocupar molt realment buscar el punt, el nexe d'unió entre escola i formació del professorat, perquè si no, què estem fent? Què estem fent? Això és un brindis al sol, És molt complicat. I ara ja... Sí. Sí, el que vulguis. És igual, no passa ara. No, apunto aquí el tema que especificava l'Albert. Jo trobo molt important, i suposo que és perquè vinc de la pista, vinc del gimnàs del meu institut, trobo molt important que sobretot en la menció i en el màster hi hagi docents o hi pugui haver docents de totes les característiques, d'acord? Perquè, per exemple, jo no treballo aquí, treballo en una altra universitat, els meus companys poden explicar certs conceptes als alumnes que segurament jo no, però quan jo arribo amb les meves experiències d'aula, amb el que m'ha passat, amb com ho he gestionat, això és molt interessant i molt pràctic pels alumnes, perquè al final jo penso que sí que aquí l'INEF el que hauria de fer
tant en la menció com en el màster, és focalitzar o treballar aspectes pràctics que els alumnes es trobaran a terme a l'institut i a les aules. Perquè què passa? Que llavors els nostres alumnes, alumnes brillants, que acadèmicament són brillants, arriben a l'aula, arriben a l'institut i diuen: ostres, Núria, això no és el que em pensava, jo no tinc els recursos per portar a terme això, perquè clar, sí, ja m'han parlat d'inclusió, ja m'han parlat de tal, però i quins recursos, eines pràctiques tinc per gestionar el que em passa cada dia a l'aula, no? I penso que aquest equilibri entre docents amb unes característiques i docents que trepitgem més l'aula és molt interessant. De fet, a les universitats, jo ho veig, a la Universitat de Vic hem de tenir un tant per cent de doctors i és molt difícil que jo, el meu company, som 2 o 3 profes d'instituts que col·laborem i que hi donem classe i fan mans i mànigues perquè hi puguem ser, perquè però crec que és molt important, perquè clar, al final jo arribo a la meva classe al màster i el primer que faig és dir: sabeu què m'ha passat aquesta setmana a l'escola? Un nen va fer tota a l'altre. Com ho hauríeu fet? Clar, això realment és una cosa molt útil i que hauríem d'intentar potenciar des de totes les universitats, però també des de l'INEF. Jo estic absolutament d'acord i estic una mica espantat, perquè tots els sistemes de promoció de la carrera professional acadèmica del professorat universitari van en sentit contrari. És a dir, avui en dia el que necessitem és publicar international journals que no se'ls llegeixen els mestres. I publiquem amb allò que a nosaltres ens agrada o tenim possibilitat de publicar. Això no pot ser. No pot ser. No és culpa nostra, Què hem de fer? Què hem de fer? Clar, els xavals que comencen a la facultat, brillants, molt millor que la nostra generació. Molt millor. Vosaltres, de la cursa de 100 metres, heu sortit al metre 50, home, sabeu més idiomes que nosaltres, sabeu més tecnologia que nosaltres, teniu molt més món que nosaltres. És inqüestionable. Inqüestionable. Bueno, és una cursa de relleus, abans ho parlàvem, el Rafa. Però quan em diuen jo vull fer carrera a la universitat i em diuen i també a l'escola, li dic, pues suerte, company, suerte, perquè ja em diràs com ho fas, llevat que tinguis dies de 48 hores. I això és dramàtic, des de la meva perspectiva. I no s'arregla amb un professorat associat que ve a fer unes quantes horetes, no s'arregla. S'arregla entenent l'especificitat que existeix en la formació del professorat. I no volent que una professora de Ciències de l'Educació en general tingui els mateixos criteris per la seva promoció professional que una informàtica, que un químic o que una filòsofa, perquè és una altra guerra. I si no ho entenem i volem uniformar, ens haurem tret un problema nosaltres i li haurem carregat a l'escola i, per tant, a la societat. Perdoneu, és un punt una mica amarg, però bueno, soc molt optimista en moltes altres coses. I ara una última pregunta, una resposta pot ser breu però directa. Quin consell donaríeu a les noves generacions dels futurs docents? Jo els porto una mica apuntats. Per tant, sí, perquè vaig pensar, aviam, a tu, quan feies primer o segon, què t'hauria agradat que et diguessin, no? Que vas aterrar allà a l'institut i vas anar caient. Bueno, clar, perquè vas trobant dificultats, no? Al principi comences amb molta energia i molta il·lusió, però resulta que et van passant moltes coses, no saps gestionar-les, ningú t'acompanya i la primera cosa que hagués necessitat és que un company de feina, o és igual, un exprofessor meu, m'hagués dit: aquest camí que estàs començant tu, l'hem seguit tots, i que tu ara arribis a l'institut i no tinguis recursos, et sentis sola i no ho sàpigues fer, això ens hi hem trobat tots. O sigui, jo només hagués necessitat una paraula que m'hagués dit: tranquil·la, n'aprendràs. M'explico? Perquè, clar, al final n'acabes, o sigui, tu saps moltes coses, però n'acabes aprenent on tu implementes allò que saps, on poses en pràctica allò que saps. Per tant, primera cosa que hagués necessitat és això. Ara venen els consells, no? Aviam,
Primer de tot, penso que si no sou conscients de que tracteu amb adolescents i que us ha d'agradar estar amb ells, acompanyar-los, no ensenyar després ve després, però primer crear vincles amb ells, estar amb ells i saber que tenen alts i baixos, dies millors i dies pitjors. I si vosaltres no sou conscients de que treballareu amb adolescents o que no teniu la certesa de que els adolescents això no us agrada, complicat, perquè vull dir, és un aspecte que ens ha de motivar i ens ha d'agradar. Per tant, primer consell, que sigueu conscients de amb quines personetes treballareu i que, per tant, això suposa que heu de tenir unes característiques i unes habilitats concretes i que n'heu de ser conscients. Llavors, una altra cosa molt important. Quan comenceu, sabreu algunes coses les anireu implementant i posareu en pràctica i veureu totes les mancances que teniu i és molt important que us aneu formant de forma continuada, o sigui, que aneu treballant després del màster, que aneu fent petites píndoles, càpsules, cursos, que us aneu especialitzant en aquelles coses que no domineu prou bé, perquè això ens ha passat a tots. Nosaltres unes coses les dominem, unes altres no, i per tant... Més consells. Fabriqueu o planifiqueu aprenentatges pels vostres alumnes que hi vegin una utilitat. Quan els alumnes els afrontem a uns aprenentatges, a uns continguts que els alumnes no hi veuen cap utilitat per la vida, desconnecten i allò els importa i els interessa zero. Per tant, potser sí que en un moment determinat ho practicaran, però d'aprenentatge cap, o en generaran poc aprenentatge. Una altra cosa, sigueu sempre exemples dels vostres alumnes. Quan volto pels instituts, sovint veig professors d'educació física que no són bons exemples, a nivell, per exemple, d'hàbits saludables o a nivell d'habilitats socials, no són bons exemples pels alumnes. I és important si nosaltres realment volem donar aquesta mirada a l'educació física. I llavors, un altre consell molt important que crec que ens podríem descuidar és que ens hem d'implicar amb el centre educatiu. Què vull dir? Sovint els profes d'educació física hem tingut la tendència de, jo tinc el meu pavelló, les meves classes són allà, actuo i tracto els meus alumnes en aquell pavelló i l'escola, l'institut, queda normalment separat a l'altra banda i la meva implicació amb el centre, jo faig les meves classes molt bé i els meus alumnes, no. Ens hem d'implicar amb l'institut i amb la vida del centre educatiu perquè la nostra àrea matèria tingui visibilitat, perquè la nostra àrea matèria serveixi per a alguna cosa. Llavors, jo potser, aquests 3-4, segur que me'n descuido molts, però aquests 3-4 consells m'hagués agradat que algú me'ls donés abans de començar i abans d'aprendre això tota sola. A mi m'agradaria donar-vos 3 consells. Primer, que aprengueu de tothom. És a dir, ja ara mateix dels vostres professors, també dels vostres companys de carrera, que segur que teniu moltes bones relacions, i també dels vostres companys quan sigueu professors i professores. No només de la gent bona, d'aquella persona que segur que algú us ve al cap, que el veieu d'una classe i dieu és que vull fer-ho exactament igual que aquesta persona. No només us quedeu amb això, que està molt bé, sinó també d'aquells companys o d'aquelles persones que veieu així no m'agradaria acabar sent un profe que està decebut o està nostàlgic, com ha comentat l'Albert. També fixeu-vos molt en aquestes persones perquè al final és quan creeu el vostre model de professor. Després que aneu una miqueta més enllà, sempre. Com molt bé ha dit la Núria, no acabeu amb el màster, ja tinc la formació, ja sé tot. No, intenteu anar sempre una mica més enllà, sobretot on esteu ara mateix, que és el grau, segurament, o alguns al màster. No us quedeu amb els coneixements bàsics, amb el 5 i aprovar, sinó que intenteu sempre anar una miqueta més enllà. I ja per acabar, que cadascú, això és molt personal, cadascú té el seu motiu pel qual és profe d'educació física, la nostra vocació, com es diu molt, i que ho recordeu sempre, sobretot en els moments dolents, que dieu avui no sé per què estic fent això, m'ha sortit tot
molt malament, o no vull estudiar, em trauré el màster i acabaré treballant d'una altra cosa, que segurament en algunes ocasions ho hem pensat, doncs que recordeu molt bé quin és el vostre camí, quin és el vostre objectiu vital. Vinga, va, jo tiro d'hemeroteca i tiro del que ja està publicat, perquè els altres ho han dit molt millor que jo. I compartiré amb vosaltres la reflexió d'un filòsof o unes línies d'un poeta i una dita popular. El filòsof és Ortega y Gasset, segurament el millor filòsof amb expressió de llengua castellana que ha existit, i que diu que té una frase que jo l'he fet al meu lema docent, que és «Siempre que enseñes, enseña a la vez a dudar de lo que enseñas». No sou un pou d'autoritat, sou currites i curritors que us trenqueu l'esquena per intentar ajudar. No partiu del punt de vista que vosaltres ho sabeu tot i ells ho han d'aprendre tot. Això és fals, ho heu dit per aquí, estic plenament d'acord. Aprengueu constantment. Si voleu aprendre molt, fareu aprendre molt. Si voleu ensenyar molt, segurament no anirem enlloc, ni vosaltres ni els vostres alumnes, ni les vostres alumnes. El poema és de Machado, del que es va exiliar, y diu, la moneda de plata tal vez se deba guardar, la monedita del alma se pierde si no se da. Hòstia, a mi m'encanta això. Tot el que no donis ho has perdut. Si ets profe, tot el que no dones ho has perdut. O et buides, o dones, o estimes, perdoneu la nyonyeria, però soc vell, què voleu? Això són les hormones, ho veieu? No hi ha més. Però o estimes o què fas davant de 20 i pico xavals i xavales nous en un moment complicadíssim cada curs? Fes-te reponedora o caixer o fes el que vulguis. No et fiquis davant de 20 adolescents si no tens unes ganes tremendes de que siguin millors persones, si pot ser, del que eren abans d'haver-se creuat amb tu. No et guardis res. I la tercera, per no acabar desquiciades amb aquesta idea, perquè clar, això és un pou sense fons, ho veieu o no? Però vaig llegir una frase, l'he llegit que era un proverbi africà, indi, és igual, posem que sigui de la Garrotxa, tant se val, però diu, fa més soroll un arbre quan cau que tot un bosc quan creix. No fareu mai soroll. No sortireu en premsa, esperem, si sortiu en premsa, mala senyal. No aixecareu onades d'admiració, perquè la vostra feina és fer créixer boscos i els boscos no fan soroll quan creixen. Però la feina sí que hi és. Jo penso que d'aquesta combinació, des de la meva perspectiva, que ja m'estoy quitando, em semblen tres consells prou genèrics i que poden anar bé. Merci, moltes gràcies. I ara ja, amb el temps que... I ara ja, amb el temps que ens queda, obrim un torn de preguntes per si algú de vosaltres vol preguntar. Hola, bon dia. Gràcies per les aportacions que heu fet, les reflexions en veu alta, els consells, tota la informació que ens heu donat, que ens ha fet pensar molt. Jo us volia llançar una pregunta, com a profe, cap a un altre profe, profes que comencen, profes que estan acabant, però en definitiva tots som col·legues. Com valoreu o com penseu que pot afectar a les diferents formes de fer sessions d'educació física la irrupció de la IA?
Ja sé que és una pregunta que ens estem fent contínuament uns als altres, aleshores és anar-hi parlant, anar fent front a la pregunta i anar escoltant altres formes de pensar i altres formes de fer dels mateixos col·legues. Per tant, és la meva pregunta. Gràcies. Qui vulgui, Bueno, justament acabem de publicar un podcast al CUPLEF que parla de la tecnologia i debatim sobre la intel·ligència artificial. Al final, el que jo com a profe i compartim segurament molts, la Núria i molts professors, volem ensenyar a utilitzar aquesta IA, i no només la IA, sinó la tecnologia, perquè si la obviem i la deixem de banda i li diem a l'alumnat prohibit el ChatGPT, prohibit tot, ells igualment ho utilitzaran i el nostre paper és guiar-los una miqueta de si tu fiques a la intel·ligència artificial una planificació per córrer 10 quilòmetres, què et sortirà, què els hi sortirà, com ho poden utilitzar, com no ho haurien d'utilitzar. Jo crec que això ha d'arribar a educació física i s'ha de començar a treballar. Segurament ara no es treballa perquè els alumnes coneixen més que les docents, però sí que hi ha d'haver també un inici de treball de la perillositat d'aquestes eines i també la utilitat que pot tenir. Jo crec que hi ha dues respostes. La primera, a l'escola i a la nostra àrea crec que no tant. És a dir, està afectant a tot arreu, és evident, ens està canviant, ho he dit abans. Però tinc la sensació que a la nostra àrea, per mi la nostra àrea ha de ser fonamentalment pràctica. Mai m'han agradat els llibres de text en educació física, disculpeu-me però no puc. Perquè nosaltres estem, crec, en una altra dimensió, tinc la sensació. Podíem parlar tant com volguéssiu. I per tant jo entenc que a l'escola no tant. A la universitat és dramàtic i ens estem fent els sords i una mica els tontos i les tontes i no mirant el que tenim, una evidència que succeeix. Per tant, hem de canviar. De totes maneres, hi ha experiències boníssimes. Hi ha gent que utilitza la intel·ligència artificial com a part del procés i amb un èxit brutal i amb un aprenentatge multiplicat per l'alumnat. El que no podem voler és continuar fent el que fèiem sempre, perquè tot ha canviat molt. Sí, m'agafo aquí el que diu l'Albert. O sigui, jo crec que la IA ens portarà, o sigui, és que seguríssim, a un canvi de com plantegem les activitats als nostres alumnes. És que si seguim plantejant els aprenentatges que els oferíem i com els hi oferíem, de la manera que els hi oferíem, clar, evidentment que el ChatGPT o qualsevol altre tipus d'IA els hi resol sense, o sigui, millor del que faríem qualsevol de nosaltres. Per tant, jo penso que aquí vull ser optimista, que crec que hi haurà un canvi en la manera d'oferir, quins aprenentatges oferim als nostres alumnes i com els han de resoldre. Aquí jo penso que hi ha d'haver un canvi que penso que ja està sent. Una altra cosa és que la IA en la nostra àrea i matèria, per sort, tindrà un impacte, sí que hi serà, però tindrà un impacte menor que en altres àrees i matèries. I sumo la idea que ha dit l'Alícia de que el que et pot generar la IA pot ser una cosa o un aprenentatge, una proposta que tu pots fer que analitzin els alumnes a l'aula. Per tant, aquí, diguem, l'aprenentatge que fan els alumnes no és potser l'execució o la planificació d'allò que tu els hi has demanat, però sí la crítica o l'opinió que tenen respecte a allò que ha creat la IA. I això també és molt interessant. Fins ara no teníem aquesta opció o en poques vegades la teníem. Per tant, aquí ja tenim un gir en l'ús d'aquesta intel·ligència artificial. Jo m'imagino que hem d'anar canviant en molts aspectes i crec que serà una aventura i que serà una aventura que ens sumarà, penso. Alguna altra pregunta breu, que anem una mica justets de temps? No? Doncs aprofito per agrair molt sincerament als ponents, les aportacions dels ponents, un agraïment.
De fet, jo crec que ens han ajudat a poder constatar que l'educació física és una disciplina viva, en passat, present i sobretot molt, molt, molt futur. A continuació dono pas al director de l'INE de Catalunya, el doctor Eduard Inglés. Moltes gràcies. Jo realment apareixo per reagrair i reaplaudir tot el que ha passat aquí i volia aprofitar aquests minuts finals per explicar una mica el sentit de les taules rodones, però s'ha explicat sola perquè el que ha passat és exactament el que ens imaginàvem i el que volíem que passés amb aquests actes de celebració, perquè estem de festa d'aquest 50 aniversari i hem volgut organitzar aquestes taules, una per cadascun dels 4 àmbits de coneixement principals de casa nostra, i té també molt sentit que haguem començat per l'educació física, som l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya, perquè és l'origen i és el destí, amb aquestes línies del 50, que veieu que aquest 50 està al principi del logo, tot això és el que continua i el que continua és el que heu explicat, és educació i és física, amb el tamany més gran de l'educació, la negreta o no, ha quedat claríssim. I el sentit de les taules rodones era, en primer lloc, un reconeixement, és el que ha passat, a vosaltres, al departament i al professorat que el conforma actualment, a tots els que hi han passat, no faré la llista de noms per no deixar-me ningú, però és molta i molta gent que, com heu dit, també han sigut referents i ho segueixen sent i ho seguiran sent amb els que tenim ara, i era també aprenentatge, aprofitar la celebració per fer una classe més, com ens agrada fer classes de molts tipus diferents, i crec que ha sigut una classe absolutament magistral en un format espectacular de taula rodona. I una cosa que s'hi afegeix, que ha tingut molt de pes i que no estava a la idea inicial, que són els deures que ens emportem. Si volíem que sí que fos un reconeixement, un aprenentatge, però ens emportem molts deures del que ha de passar a partir d'ara i és com ha sigut fins ara i des del principi a través de l'educació física. Per tant, moltíssimes gràcies de nou i espero que us emporteu realment aquest aprenentatge que buscàvem. I gràcies al centre i sobretot al departament, amb l'Unai al capdavant com a cap de departament per l'organització. I acabem fent entrega del guardó del 50 aniversari als ponents i les ponents d'avui a la taula rodona. Jordi, sisplau, si ens acompanyes, Unai. I en donem un altre també a l'Unai com a organitzador i moderador de la taula. Merci i queda tancada la taula rodona. Gràcies.